El visc en cuir, embolicat en llarg, en fonoll o amb un cordill, conill. Per la mare, el pare, la tieta i el fill, conill. A la cassola, a la brasa, a la paella o al grill, conill. Pel mossèn, el notari, la pobilla o el conill, conill. En moments de calma, o si et trobes en perill, conill. Pel qui tot s'ho complica, o a qui tot, o qui ho fa tot molt senzill, conill. I llavors fer tot, amb mostassa, que amb tot això ja ho he menjat, eh? Amb mostassa, amb all tendre, amb l'oli rajant del setrí, conill. Que bé que vaig trobar, eh? De vegades, la mossa que triga tant, per si et troba treballant, ja la veig, no? En resum, amb sopa, que també n'hi ha de sopa de conill, eh? Mira-ho. A la cassola, a la brasa, amb cargols, que m'encanta, amb romaní, amb farigola, de la manera que vols, el conill és un producte per la cuina i pels fogons que provoca un eructe de joia i satisfaccions. A tots, el conill mola, a la brasa, a la cassola, fins i tot de construir. Amb conill et quedes tip. Ets joia, ets llepolia dels fogons, el seu capdí. Cridem, doncs, sense mania, que visca, visca el conill.